Cataluña es Valencia, y es Alicante, y es Mallorca. Havia escrit en Una hora de España Azorín, l'home de Monòver. Bé, bon vespre. Som el Germán Martorell, que hem vengut de Mallorca, i la veritat que estem molt contents i orgullosos de ser aquí amb tots vosaltres avui vespre. És en l'altre mà que he d'aixecar. Dic que si som aquí és perquè creiem i vivim pels països catalans, per l'unió, que no mos separin. En Manel i jo, a part de ser germans, fa molt d'any que mos acontam, també som parella artística i també formem part d'un grup que se diu Al Mallorca. En aquest grup hem coincidit amb un personatge que és Antoni Roig, que avui vespre vos farem un dels darrers temes que ell va fer, no ens fareu callar, un tema que Antoni el va fer cansat de que nosaltres com a grup érem menyspreats per totes les institucions de les Illes Balears. No, hem d'afegir que aquí ho teniu malament, però nosaltres Déu-n'hi-do, no. El nostre govern ara diu que parlam una llengua diferent en el castellà, per no dir català. Trobeu que això és normal? Res. Bé, dic que Antoni mos va deixar fa 5 anys, que eres cantant del grup i era tot un patriota convençut, com ho són nosaltres i com ho era Joan Fuster. I bé, nosaltres no volem que aquesta lletra se mori, així que intentarem també nosaltres cantar-la. Té una tornada molt senzilla que mos agradaria que tots la cantàssiu. No ens fareu callar, malgrat ensegueu la vida. Això és l'estrofeta que heu de cantar tots. Vos sentirem. Som-hi. Callar, hereu sou de dictadura, no deixarem de cantar, per molt que tingueu mà dura, no per a la majoria. La raó vos fa costat, expressar-nos en llibertat, és lluita de cada dia. No ens fareu callar, malgrat ensegueu la vida. No ens fareu callar, polítics de dretes tempissa, sols ens podreu marginar, servint-vos de la mentida i defensors del feixisme. Vos manca sensibilitat, conviure al vostre costat és un nou colonialisme i no ens fareu callar, malgrat ensegueu la vida. No ens fareu callar, caureu com fruita madura, fills sou de Satanàs, heu destrossat la natura, la història vos jutjarà, anunci del camp de Sibila, el cel roig vos castigarà, creureu en eterna foguera i no ens fareu callar,
malgrat encegueu la vida. No ens fareu callar, malgrat encegueu la vida. Visca la terra! Gràcies. Gràcies. M'ho heu emocionat, gràcies.